El nou Caprabo del carrer Pompeu Fabra de Manresa ha estat molt benvingut per tota la ciutat. Dona feina a 15 persones i té una superfície de 500 metres quadrats amb més de 3.500 productes. Hem visitat el supermercat i hem parlat amb la Dina i el Joan. Enseñando la rutina del trabajo, a uno les cuesta más, otros menos. Hay muchos clientes colaborando con personas con discapacidad, porque claro, nunca se sabe. Si puedes el día de mañana tener a alguien en tu familia, sí, vas a necesitar un centro que les pueda dar a ellos la oportunidad. La primera vegada tu vas tenir que anar a l'altre Caprabo a fer una formació, unes pràctiques i m'han agafat aquí. O pots fer reponedor de ficar caixes o posar etiquetes, ficar palets, cada caixa al seu lloc.